La casa Ametller és una típica casa d'una família burgesa de l'època, no? El senyor Ametller, Antoni Ametller, doncs era un fabricant de xocolata d'una empresa molt important que encara existeix, ara ja no forma part de la fundació que regeix aquesta casa, però la marca encara existeix. I va construir això, va encarregar en Puig i Cadafalch que li remodelés la casa, perquè aquesta casa ja existia, com tantes altres cases de l'època modernista. Vull dir, la casa Batlló del Gaudí també és una casa retocada, per dir-ho així, encara que no ho sembli, no? Doncs aquesta també, una casa que ja existia, i aquí doncs es va, com a moltes altres cases modernistes, doncs es va atraure a tots els grans col·laboradors, artistes i artesans de l'època, doncs el més vistós dels quals, a part de l'arquitecte Puig i Cadafalch, doncs era l'escultor Eusebi Arnau, que a més va tenir els seus ajudants, l'Alfons Juyol, per exemple, però també doncs l'Espinagosa, que va fer el gran vitrall de l'ull de l'escala, diguéssim, de la claraboia a l'ull de l'escala, tots els detalls d'aquesta casa doncs responen doncs a un artesà del modernisme, que en aquella època doncs n'hi havia molts i tenien un nivell molt alt d'actuació, perquè tenien molta demanda, no? I les coses es potencien unes a les altres. O sigui que aquesta casa, tot el mobiliari, tot, doncs és una antologia de les arts decoratives i de les arts de les altres del modernisme, i fins i tot doncs també hi ha una part que el senyor Ametller doncs també era col·leccionista, doncs hi ha un oli magnífic del Ramon Casas, i hi ha altres obres doncs d'altres artistes d'aquell moment. Com molta d'aquesta gent, a part de la casa, tenien la casa dels morts. O sigui, en el cementiri de Montjuïc hi ha com tot una gran capella neoromànica feta amb la mateixa cura que està feta aquesta casa, i que era el panteó familiar. I aquest panteó familiar existeix, i també doncs depèn de la fundació, i també és un exemple doncs d'aquesta manera com les famílies aquestes doncs enfocaven la seva vida actual i la futura, no?